Així és la nostra terra, un lloc ple de petites i grans coses que la fan única i especial, que formen part del nostre patrimoni, de la nostra cultura i costums. Especials i variades són també les paraules que feim servir per definir-les. Un ric llegat ple de matisos que s'han de preservar. Com faristol, que descriu un britjó situat entre sa cuina i sa llar de dins, damunt el pedrís travesser del que es penjava un llumener de 4 becs, però que, col·loquialment, pot significar lleig o vestit amb poca gràcia. Són moltes més les paraules i expressions populars de la nostra terra. Des de l'Associació de Majors de Sant Josep, Antoni Pujolet, en Joan Benet, en Pep Gibert i na Maria Pujolet ens parlaran d'un grapadet d'elles. Toni, quines paraules curioses ens podríeu explicar? Bueno, algunes com engrunyat, per exemple, quan estàs molt cansat, que dius, estic engrunyat, o amarrit, agallinat. Aquestes totes són paraules que tenen un significat aparegut, en que siguin diferents. De fet, quan estàs molt cansat, ara, potser la joventut diria feim un break, però llavors es deia anem a fer una desbufegada. Això també era una paraula que pràcticament avui ja no la sentim. També un que està molt prim, que se li diu allenguit, o un gànguil, que també és un que està una mica prim, sec, diríem, un sacaràndil, o deshilat també. Però en canvi, quan fem referència d'un que està prim, sec, perquè ha tingut una malaltia o el que sigui, s'emplea una sempre molt fixa, que és ha quedat filat aquest, ha quedat molt filat aquest. Aquesta paraula filat també s'emplea en aquest cas. Hi ha moltes altres paraules que també tenen significat molt exclusiu, com per exemple quan s'ha mort un animal, una gallina, un pardal no fa mai referència a persones, però sí en aquest cas que diu, mira, s'ha embadalit. S'ha embadalit. És una paraula també que ja no la sentim gaire. Llavors, quan hi ha un que per accident o el que sigui s'ha quedat amb una cama rampuda o mal ferit, també utilitzem una paraula que es diu esgangalat. Aquest ha quedat esgangalat. I, bueno, quan hi ha un que va coix o el que sigui, diu, vaig una mica rango. Això d'anar una mica ringo-rango. Després tenim paraules com sempre quan has acabat de dinar que t'agafa aquella son i dius m'ha agafat una xubeca. Aquesta paraula xubeca també és molt de per aquí. Llavors, un raget dins un sac, per exemple, dèiem un colai, aquest colai de sac. Hi havia una vecina meva que jo era petit, ja tenia un parell d'anys, que també deia una paraula que m'ha llamat molt l'atenció, i llavors duien sabatilles i li queien sempre de la part de darrere i deia, aquestes sabatilles, mira que són eixidores, molt eixidores, que per cert, perquè no li caiguessin, sabeu què és la botja, això que neix pel camp, quan es treballa poc, agafava un grapadat de botja i se'l posava dins la garra. O sigui que hi ha moltes paraules d'aquestes que pràcticament no estem oblidant ja. Llavors, un que és una mica gandul, un que no sap què dir, emmotorrat, que va cap baix sense dir res, embarrinolat, també un que queda cap baix sense dir res, atorronyat, que et quedes a vegades sense paraula, que no saps per on seguir, va quedar atorronyat. Quan estem una mica constipats i se mos en tapes nas, doncs dèiem, carai, vaig amb un nas empiulat, molt empiulat. Llavors hi ha una paraula que també té una expressió que l'acompanya, que és polleguera, per exemple. Sabeu, la polleguera és això aquesta barra que toca en la paret de la porta allà on ara tenen els ferros, que té una punxa dalt i baix se clava dins el llindar, dalt es diu brancal, però es veu que la polleguera té d'estar en el seu lloc, perquè quan hi ha un que va una mica desenfrenat, pel carrer també diuen, carai, aquest ha sortit de polleguera. Es veu que la polleguera, si no està en el seu lloc, està sense control. Llavors tenim altres paraules, com pot ser funyar. Ara dèiem, carai, t'he funyat, perdona. Dèiem colsigar.
colsigar, estar trist, falló, acatar-se o acatar, també dar-se compte d'una cosa o l'altra, fer un crit, esglai, també són paraules que a poc es van perdent. Llavors, una paraula que també quasi no s'usa, però quan t'has fet un fart i quedes molt ple, que dius, he quedat sadoll, o sigui, menjar molt, anar de pressa, afanyar-te. Llevar-se la roba també és curiós, esconiar-se. Això de llevar-se la roba, esconiar-se. Quan vols animar el foc del fornell, que dius atiar. Un marràs és un ganavet d'aquestos vells ja que deia poc, li deim un marràs, saps? Parlant de foc també, per exemple, quan estàs fent foc en el forn, quan vols arronsar la cendra, per després posar-hi el pa, això no es diu granar, sinó que es diu escombrellar, amb un escombrall. És molt curiós que fem servir paraules específiques per a coses d'aquestes, perquè quan tratam de granar a cera, deim raspallar, perquè tradicionalment es feia amb un raspall. Quan deim granar a pati, deim granar amb una granera, que antigament es feia també de raspall. Però quan es diu això d'esforn, exclusivament és escombrellar, no amb un escombro, com diuen a Catalunya, sinó escombrellar amb un escombrall, que per cert es feia de pi, i si es cremava és que estava massa conrat. Llavors m'apuntava també civera. Civera són dos britjons amb unes taules entrevessades que s'utilitzava per garbetjar, o sigui, dur pedres també a vegades, però més per garbetjar, per dur garbes a cera. Que per cert, molt poca gent jove d'avui en dia sap què és un cavalló. Un cavalló són 10 garbes. 10 garbes, que per fer les garbes sabeu que es posaven el encís estirat en terra, el nou aquí darrere de cintaron, i quan li duien un bon parell de gavelles són que les posaven una cap a les espigues un costat i l'altre cap a l'altre, després una bona pitjada, una bona estreta, i duien les garbes a cera. Bé, aquestes garbes havien d'estar molt ben fetes perquè hi ha una paraula que quan es veu algú inclús que no va molt ben vestit, doncs també diuen, mira, va una mica desgarbada, o sigui, desgarbar, crec que ve alguna d'allí. Com també, potser tens el garatge o el que siga, com el meu moltes vegades, quasi sempre, tot embolicat, i dius, carai, això està tot desgavellat. O sigui que sempre associem paraules que volen dir més d'una cosa. I n'hi ha una molt curiosa que és quan dos van molt junts, diríem aferrissats. Jo crec que això ve de quan es festejava, que sa mare vigilava els festeig, i deien, no aneu tan emocionats. Emocionat vol dir anar molt aferrat, anar molt junt. I, bueno, podríem seguir dient-ne moltes, però em sembla que els meus companys en tenen alguna per dir també. I en Joan també en té coses que explicar-nos, segur. En Joan en té unes poques, però a més, després d'Antoni ja no importa dir-ne tantes, a part de que no les sé. Hi ha una paraula que es diu ensarronit, que és encongit. Una persona que diu tinc el cor encongit és ensarronit. Llavors n'hi ha una altra que es diu enguises, que és en compte de tal cosa, en vez de dir en compte de tal cosa, diuen enguises. Tot en bu. De pronta, significa de pronta, que ara es diu més de pronta, però que es deia tot en bu. Despuixes, en lloc de encadernat, estic molt encadernat, vol dir estic molt constipat. I llavors n'hi ha una altra, que ja no diré més, que és arreveixinat. Aquesta persona és molt arreveixinada, molt espavilada. I jo crec que ja en tinc prou jo. I ara és el torn d'en Pep. Endavant quan vulgueu. Bueno,
en tinc unes poques escrites per aquí que com que tinc poca memòria, la llegiré si us és igual. Entrisclar és dar sàngol corresponent a les dents d'un xorrac. Un que deim va entrisclat, o pareix que va entrisclat, que ha fet unes copes massa, i va zig-zag. Fer del cos, anar a cagar, diguem-te un pagès. Cap tirató és la punta metàl·lica dels cordons de les sabates. Metzina, una paraula que pareno, dèiem metzina. Un que està metzinat també havia dit, crec. Enfilostrar-se. Un gat o una persona que puja damunt el cimarol d'un arbre o puja un carro, enfilostrar-se. Ha perdut la xaveta, que no controla bé. Canviar serada de forat. Quan una feina no li va bé o un negoci o això, també es solia dir canviaré serada de forat. Fent serrada. Quan un vildo es tornava a casar, moltes voltes li feien una enserrada que era fer remor d'instruments i pipar una mica. També quan dèiem mos han fet enserrada és que mos han enganyat. Tiranguella, una tira més o menys llarga. Tira loca, una cançó curta. Cadufos, peces fetes de fang o de madera fixades a una corda grossa d'espart, s'empleaven en la seni per treure aigua. També diuen d'algú que perd la memòria, aquest fa cadufos. Aquest ja fa cadufos. Reminyola, reunió d'amics per fer una ajuda en algú. Vaig amb un cabussó a X bandes, o també tirar-se a l'aigua, fer un cabussó. Aquest s'està tocant ses baiasses. És un gandul, que no fa res, s'està tocant ses baiasses. Fer mirolles. Algú que lava lo seu, un que fa mirolles del seu, és algú que lava més de la compte que sap lo seu. Enmamiucat, algú que està atontat. Pellucant, quan les ovelles estaven a un camp que hi havia poca herba, que estan pellucant allà. Forrai, o forreat, era la tancadura d'una porta. Fotrelada, moltes coses juntes. Fredurada, que fa molt de fred. Fumagassera, quan hi ha boira. Fumarella, molt de fum. Aquest vol fumar des nostre. Vol dir que hi ha algú que es vol burlar de naltros. Galifardo, persona de mal aspecte. Gripatxo, persona mal vestida. Golafre, és un que és molt... li agrada molt les coses dolces, un golafre que es fan. Gallinorba, oruga grossa que es troba en els fems. Un fotimer, moltes coses juntes, pot ser una figuera que tingui moltes figues o un que tingui moltes garrofes. Hi ha un fotimer de figues o hi ha un fotimer de garrofes. I bueno, ho podria dir més, però crec que ja n'hem repartit unes quantes. O sigui que no quedi temps per de més. Ina Maria, quines paraules teniu per naltros? Bueno, en tinc poquetes, però... A veure, anar a turlar. Quan la gent jove ens anaven a festejar, moltes voltes anaven a turlar. O si vas a mirar una cosa que no t'importa, també sols dir anar a turlar. Va de mala veta, una persona que està enfadada, que no està contenta. No feu pesta, no faceu broma, més o menys. Uns estribancos són unes sabates velles, que estan molt, molt malament ja.
xumis clar. Quan un plora, però un no plora molt, sinó una mica, només, així. Xafetada, molt de menjar. I ja està, ja no entenc més. Aquests són només una petita part de la nostra cultura popular, però en tenim moltes més que entre tots hem de conservar i estimar, perquè són les nostres paraules.